Benvingudes i benvinguts a aquest acte de presentació de llibres, així en plural, de la Societat Catalana de Geografia. Un acte que es produeix just a continuació, de fet, els que no érem a l'Assemblea ens esperàvem fora, per tant, immediatament després de la renovació de càrrecs de l'equip de govern, càrrecs vacants o càrrecs que han cessat reglamentàriament. Per tant, just al final d'un procés electoral que marca el final d'un mandat i el començament d'un altre. I per això vull començar aquesta intervenció, d'una banda, agraint a Josep Oliveres la tasca que ha portat a terme com a president des que va ser proclamat en Assemblea Ordinària el juny de 2012, fa quasi 10 anys. Moltes gràcies, Josep Oliveres, per la teva feina com a 11è president al davant de la Societat Catalana de Geografia. I moltes gràcies també a les persones que han format part de les juntes de govern en aquests anys. I també vull felicitar el nou president, Rafael Jiménez, per l'elecció. A partir de la votació d'avui, a partir de la proclamació de resultats, hem estat votant aquests dies anteriors, però a partir de la proclamació de resultats d'avui, Rafael Jiménez s'ha convertit o es converteix en el 12è president de la Societat Catalana de Geografia. Enhorabona, president Jiménez, i bona feina a tu i a tot l'equip de govern de la Societat Catalana de Geografia en aquesta nova etapa. Avui presentem dos llibres i tots dos tenen en comú algunes coses. Algunes són molt visibles, són manifestes, són promogudes per la Societat Catalana de Geografia. Tracten de geografia, d'acord. A més d'aquestes coses visibles, explícites o manifestes, comparteixen, des del meu punt de vista, alguna cosa més. Jo comentaré un parell de coses que crec que comparteixen. Una és que tenen un enfocament històric, però no històric per se, no històric per explicar la història i entendre-la i quedar-s'hi, sinó un enfocament històric, però que totes dues procuren projectar-lo cap al present. El primer llibre inclou la reedició de l'assaig de geografia humana de la muntanya de Raül Blanchard, amb notes de Pau Vila, i entre parèntesi podríem afegir, entre moltes altres coses, primer president de la Societat Catalana de Geografia, i aquí, per exemple, Josep Oliveres, autor del llibre, havia conegut i recorda, tal com ell ens explica en la introducció. Bé, aquest assaig va ser publicat l'any 1925, i respon a un text, a un curset una mica anterior, quasi centenari, text publicat l'any 25, per tant, històric, va ser publicat pel Centre Excursionista de Catalunya i es reedita ara. En el llibre que presentem, en aquest primer llibre, aquest assaig ocupa 114 pàgines. El llibre, ja es veu a simple vista, en té més, bastantes més de 114. I es publica, això podríem dir és clarament històric, però es publica juntament amb una anàlisi de 150 pàgines, 114 l'assaig, 150 el que jo qualifico com a anàlisi, ja ens dirà l'autor Josep Oliveres si està d'acord o no amb aquesta classificació, però una anàlisi de 150 pàgines a càrrec de Josep Oliveres sobre les relacions entre Pau Vila i Raül Blanchard. D'aquí el títol, La nova geografia, dos punts, Raül Blanchard, Pau Vila. I d'aquí també el subtítol, Assaig de geografia humana de la muntanya, entre parèntesi, 1925. Jo parlava d'un enfocament històric, però amb una projecció cap al present, o que vol arribar al present. I en el cas d'aquesta obra, a l'origen, entre diversos elements, però un, si més no, d'acord amb la lectura que n'he fet jo, si més no, a l'origen de la reedició d'aquest assaig històric de l'any 25, publicat l'any 25, hi ha la posada en marxa d'un màster en gestió d'àrees de muntanya al curs 2018-2019. Per tant, enfocament històric, sí, certament, però portat al present i, diguem que via la formació amb un enfocament fins i tot cap al futur immediat. Hi ha un altre enfocament, o hi ha un altre element, perdó, compartit, crec jo, entre tots dos llibres, que és més visible, però en el cas del segon. En el primer ja he dit alguns elements, l'autor és Josep Oliveres, però d'altra banda hi ha un assaig de Raül Blanchard amb notes a peu de plana, però en el segon llibre ens trobem davant d'una autoria que jo crec que directament podríem qualificar com a polifònica. No és a una sola veu, tampoc al segon llibre. El segon llibre és el resultat d'una recerca titulada La recerca, la geografia a Catalunya,
vista des de la Societat Catalana de Geografia, que es va portar a terme aquesta recerca sota la direcció d'Enric Bertran i amb Maria Dolors García Ramón com a ponent. Voldria remarcar aquí que Maria Dolors García Ramón va exercir com a ponent en qualitat de membre emèrita, de membre de la secció de Filosofia i Ciències Socials, emèrita en aquell moment, però Maria Dolors García Ramón també va ser presidenta de la Societat Catalana de Geografia en el període de 2000 a 2006 i va ser la novena, si fos el novè, diríem el novè president. Si dic la novena presidenta, per context, no crec que ningú pensi que va ser la novena dona. Diguem que va ser la novena persona a ocupar la presidència, la primera dona i fins a dia d'avui única. En la recerca també hi van participar un equip integrat per 5 persones col·laboradores, 3 homes i 2 dones. Per això, el llibre, resultat d'aquella recerca, és d'autoria col·lectiva. Enric Bertran, coordinador, Pau Alegre, Jesús Burgueño, Enric Mendizábal, Carme Montaner i Roser Serra, tots membres de la Societat Catalana de Geografia i de la UAB, en el cas de Pau Alegre i Enric Mendizábal, Universitat de Lleida Jesús Burgueño, Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya Carme Montaner i INS Montserrat Roser Serra. Enric Bertran s'identifica com a mestre jubilat. Aquesta recerca va comptar amb el suport de la secció de Filosofia i Ciències Socials de l'Institut, a la qual està adscrita la Societat Catalana de Geografia, i es va realitzar en el marc d'un programa finançat per Secretaria Científica de l'Institut entre els anys 2018 i 2020. Per tant, estem parlant de molt cap aquí. El llibre que avui es presenta no té el mateix títol, però hi apunta el títol del llibre que es presenta és L'esguard de la Societat Catalana de Geografia, parèntesi, 1935-2020. El mateix títol ja ens diu que fa un recorregut històric de 1935, data en què es va crear, en què es va fundar la Societat Catalana de Geografia, fins avui, 2020. Comencem per la nova geografia i seguirem les intervencions. Diguem que en cada cas hi ha una intervenció de l'autor o de l'autor o d'un autor i després la intervenció d'una persona que farà la presentació en cadascun dels casos o el comentari o la valoració. En el primer cas, l'autor, que parlarà en primer lloc, és Josep Oliveres, autor i 11è president de la Societat Catalana de Geografia. President Oliveres, quan vulguis tens la paraula. Moltes gràcies, Maria Coromines, que a més d'haver estat una molt bona presidenta de la secció, ara vicepresidenta de l'Institut, sòcia de la nostra societat i, com heu vist, és molt bona comunicadora. Vull dir, a l'Autònoma tenen una professora molt bona en el seu camp. Bé, gràcies per estar aquí, per presidir en nom de l'equip que ara de la Junta Rectora de l'Institut. Bé, jo començaré explicant una mica el perquè d'aquest llibre. El perquè immediat és que un bon dia Jesús Burgueño em va demanar l'original de l'assaig de Geografia Humana de la Muntanya, que devia saber que jo el tenia, i diu, escolta, per què el podríem editar? Hauríem de mirar si l'editem i tu podries fer l'introducció. Jo li vaig dir, home, si editem l'assaig, poder també es podria editar els qüestionaris d'en Blanchard, que no es coneix, perquè és de fa molts anys, els qüestionaris d'en Pau Vila, que tampoc han estat publicats, i n'hi ha un que és molt interessant, que Pau Vila justament va llegir, va tenir la seva tesi, que és el del Felip Arbós, que un personatge gairebé desconegut per nosaltres. I va accedir, s'ho va mirar, fins i tot em va fer la traducció i em va dir que fes l'introducció. I aquesta introducció es va allargar. En Jesús és una persona molt exigent, quan apreta, apreta, vull dir allò, les dates i tal, i el llibre, al final, si va sortir, haguessin pogut sortir moltes més pàgines o haguessin pogut deixar reposar i allò que hi vas afegint coses o vas modificant. Però això va ser el tema, diguem, immediat. El tema, diguem, més remot és que jo havia conegut en Pau Vila, naturalment com alguns de vosaltres, i fins i tot em fa gràcia que aquí hi hagi en Jordi Borja, perquè quan ell va tornar de París, una de les primeres
una conferència que es va fer al Palau Montcada en aquella Societat Catalana de Geografia la va fer en Jordi Borja. Jo recordo molt bé que en Pau Vila era primera fila i posava la dreta, es posava així, i en Jordi Borja anava parlant, i com que venia de França, ja sabeu allò d'un, allò, el primer, segon, etc., primer, segon, i va... I jo recordo que en Pau Vila li va fer una pregunta, però primer va dir, és que vostè ha fet una conferència molt cartesiana. Eh? I em va quedar això i vaig... I vaig dir, coi, aquest home tan gran que fa aquestes intervencions, ell sempre es posava a primera fila amb aquell senat que hi havia Josep Iglesias i aquella gent. És clar, havia estat també al pis d'en Pau Vila, al piset, aquell àtic de la Diagonal, passat als Cinc d'Oros, a la dreta, baixant cap a Mart, i hi havia estat, que era un piset petit, a l'estança primera, ell tenia una taula plena de... Hi havia anat amb en Pau Olega, unes fitxes amb unes capses de sabates que ho tenia, estava fent aquella geografia doncs, de Barcelona, i havíem tingut una conversa i amb d'altres actes que intervenia. Aquell piset tenia dues terrasses, una al davant i una al darrere. Una en deia Terrassa i de l'altra en deia Sabadell. O sigui, quan deia vaig a Sabadell, anava a l'altra terrassa. Bé, o sigui que quan ell va morir, doncs van començar a sortir notes necrològiques i biografies, i una de les coses que em sobtava és que ningú coincidia amb l'any que havia anat a Grenoble o amb les conferències que havia fet amb Blanchard. Sortia el 21, el 22, el 23, el 24, o si havia fet una conferència, o a Grenoble que hi havia fet. I pensava, carai, tu, que és estrany, vull dir, un diu una cosa, l'altra, i què hi va anar a fer a Grenoble? I alguns deia, hi va fer un curs, hi va fer un any, què hi va anar a fer? I aquest Blanchard, qui era aquest Blanchard? Llavors, allò, circumstàncies de la vida em van portar a fer unes estades a Grenoble i a tenir contactes amb la gent de la universitat. Ja hi havia estat, quan l'Institut Antic o l'Institut de Geografia Alpina, i després tornar, però els arxius es havien perdut completament, perquè són tres trasllats que ha fet l'Institut. És que els d'ara són molt diferents dels d'aquella època, i d'en Blanchard ja ningú se'n recorda. Aquests contactes van portar que també m'invitessin en el centenari de l'Institut a parlar, perquè jo els hi vaig parlar d'en Pau Vila i de la repercussió que havia tingut, i els hi vaig explicar una mica el que llavors sabia. Hi havia un professor que va dir, escolti, vostè ja li passaré a les cròniques de l'Institut de Geografia, que poder trobarà alguna cosa. I efectivament, vaig trobar els tres mesos que havia anat en Pau Vila i buscant, llegint allà la revista, doncs, el que havia fet, que fins i tot quan va marxar va fer una donació d'algun diner, no diu quan, a l'Institut de Geografia Alpina, que suposo que no ho va dir a la seva dona, que era molt administradora, però Pau Vila era així. I després doncs, això em va portar doncs, també a veure els papers d'en Pau Vila que s'havien dipositat, els papers escampats, vull dir, en Jesús Borgueny també ho coneix, d'en Pau Vila segurament dels anys, perquè són uns papers que van dels anys 20 als 30, però no fan tot el període de la República, perquè possiblement ell tenia papers a casa seva que es van perdre, que les nebodes, o, bueno, perdó, les nebodes, les netes, van destruir, no ho sé, no és complet, i allà et pots trobar des d'una factura a un bitllet de bus o de tren o una nota, una mica com la Pilar Riera explica de l'Enric Lluc, eh? Una mica, hi ha una mica de tot, hi ha cartes, però com que em va interessar ho vaig resseguir, i el que havia de fer era que sortien noms que no en tenia, però a vegades relacionava coses, i abans d'anar a vegades trobaves una petita cosa que et donava pistes. I entre això i el que vaig trobar a Grenoble i el centre excursionista, perquè una de les primeres coses que vaig anar, encara no hi havia internet, però vaig anar a veure el butlletí del centre excursionista i, carai, aquí el Blanchard no hi va donar cap conferència. El que passa que sí que li van publicar l'any 25 doncs el que havia fet dels cursos que havia fet aquell curs de la geografia de la muntanya. I això una mica és la història, passar hores allò lligant caps, buscant algunes coses divertides de buscar i donar-te compte que a vegades és difícil doncs, establir biografies i fins i tot quan una persona ja és gran, ho comentava abans amb en Francesc Nadal, si a mi em demanen a quin any vas estar a tal lloc,
doncs a lo millor, no ho sé, hi ha unes dates que les tinc molt fixes, però les altres em puc equivocar d'un any. I a vegades també en Pau Vila, segons qui li demanava, doncs podia dir tal any, eh? I no sé l'any exacte. Això passa, el paper és important, i el paper amb això de cara quedaran les paraules als núvols, serà difícil poder rescatar-ne. Bueno, aquests que s'emporten els diners a d'altres llocs no hi tenen cap interès en que rescatin les paraules i els seus tractes, els tractes tan interessants que deuen tenir. Bé, o sigui que una mica la història va ser aquesta d'anar recopilant. I llavors, doncs, empenyut pel Jesús Burgueño per escriure el llibre, doncs, vaig intentar explicar una sèrie de coses. Quan vaig estar també a les estades de Grenoble em va interessar molt en Blanchard, o molt. I vaig llegir d'en Blanchard, bueno, llegir, és aquella geografia, vull dir, dura i pura, de geografia regional, però em vaig quedar parat aquell home, la seva geografia dels Pirineus Occidentals amb tants volums i la quantitat de coses. I quan vaig tenir una altra oportunitat és que vaig estar a les universitats de Ras i Lille, i a Lille vaig tenir la seva tesi doctoral. I d'aquesta em vaig llegir molt tros perquè hi havia una part dedicada a la indústria que em va també interessar molt. I per tant em vaig fer una idea de qui era en Blanchard. A més, en Blanchard va escriure unes memòries amb dos llibrets. No són senceres, com sempre a vegades això de les memòries, hi ha coses que tens memòria i coses que no vols tenir memòria, o que ja no t'interessa escriure les memòries. Un me'l va proporcionar el Roland Courtois i l'altre el vaig trobar en una llibreria de vell també a França, i em va, a partir d'aquí vaig poder lligar molts caps també de l'Escola de Geografia Regional Francesa. Per tant, vull dir, en aquest llibre he explicat una mica com es va fer, i al final doncs, es va acabar allò una mica de pressa, perquè s'havia d'acabar i s'havia de poder donar als socis de la nostra entitat, i he d'agrair la feina que va fer el Jesús, d'empenya, de revisar, de l'editor, l'Enric Sorribes, l'Enric Bertran, que va fer correccions, i també les fotografies, algunes les tenia jo, algunes es van buscar també a l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya, i el Jesús també em va ajudar a desxifrar en algun cas el personatge. Molt interessant, per exemple, hi ha una fotografia del Pau Vila llegint l'O de la Pàtria d'Aribau, el Montseny, i en què es veu un Josep Iglesias jove amb la seva dona, que jo no l'hagués conegut, i en Jesús va dir, oh, ha de ser l'Iglesias i tal, vam comparar fotografies i efectivament era l'Iglesias. Bé, per tant, aquesta és la història del llibre. Si en cas, presidenta, m'avisa si em passo de temps. Llavors, per tant, hi ha una... A l'introducció hi ha un capítol dedicat doncs, en Raül Blanchard, i per tant les seves estades, els seus treballs, que és molt important, va estar a Harvard, i sobretot té importància en Blanchard després al Canadà. En certa manera, l'Escola de Geografia Regional i de Geografia al Canadà deu molt, sobretot a Quebec, els quebequesos amb ell. I té una muntanya del Quebec, porta el nom de Blanchard, i un glaciar a l'Antàrtida porta el nom de Blanchard. En Blanchard era més bon comunicador que alguns dels grans de la geografia regional francesa. O sigui, de Mangion va morir relativament jove, i en Blanchard els passava. I, en fi, era aquell home que anava tenint guardons i honors un rere l'altre, sigui de molts països de llengua francesa, un personatge extraordinari. És que tenia la vida fàcil, la seva dona gairebé li feia tot. La seva biografia, esclar, l'home esmorzava, al matí treballava tranquil·lament al seu despatx, vull dir, es cuidava... No havia de fer res de la casa, tenia quatre fills, tenia molt bones relacions amb els industrials de Grenoble, perquè els sabia acontentar amb allò de dir, no, Grenoble, la capital regional dels Alps, però llavors ell passava la safata, donava beques als alumnes, mirava de col·locar-los, un personatge realment extraordinari. Doncs bé, hi ha aquest capítol dedicat al Blanchard i al que feia, i després del Blanchard, em dedico a explicar el tema de les excursions i els qüestionaris a l'Escola Regional Francesa. D'això ja havia publicat alguna cosa anteriorment, i també és molt interessant perquè les excursions, bé, i Dolors també situa el Sauer
i les excursions i el treball de camp eren importantíssims. I si no, el Tifu Yuan explica el que és anar al desert d'Arizona, i a fer treball de camp. I a la geografia francesa d'aquell moment ho era molt. I jo recordo, a Grenoble vaig veure uns dibuixos del Jules Brach, que n'hi havia un de molt divertit, que anaven amb motxilla i plovia, però hi havia un avís que deia les excursions es fan tant si plou com si no plou. Vull dir, el dia d'excursió. I hi ha un que després va ser un literat i important, l'Anatole France, que diu, bueno, és que les excursions aquelles, havia estat alumne també de l'Institut de Geografia Alpina, diu, sí, diu, a prehivern, diu, anar a veure el cinclinal de Boreb, diu, i significava uns minuts i tal, veient aquell anticlinal, diu, i després uns panellons a l'orella. En Blanchard anava ben abrigat, però els estudiants sofrien, patien, aquestes... Bueno, però hi disfrutaven, tots en parlen molt bé. I, per tant, presento el tema de les excursions, la importància que tenia, la reflexió a través de l'excursió, el treball de camp i el tema dels qüestionaris. Tema antic, però que llavors amb la geografia regional pren molta importància i es fan qüestionaris realment interessants. Sobretot els de l'Arbós ho són molt. Ja no diguem, no parlo dels de Demangion o tots ells, perquè n'havien fet molt. Eren el treball de camp sobre el terreny, la consulta dels arxius, els qüestionaris, tenia una gran importància. També la cartografia i el saber esquematitzar, cosa que ara no se sap o no es fa massa. Saber veure davant d'un paisatge quins eren els elements més importants, remarcar-los, això hi donaven molta importància. És clar que llavors no hi havia el SIG i no hi havia aquestes coses que ara produeixen aquests mapes tan espectaculars. Llavors parlo del curs de geografia de la muntanya, que hi va anar a fer en Pau Vila allà, i ho explico. En Pau Vila no coneixia res d'en Blanchard, no ho sabia, va venir en Blanchard perquè ho van muntar entre el director de l'Institut Francès, que vingués, i el Rafael Campalans. I el Rafael Campalans el va cridar i li va dir, Pau Vila, hauríeu de fer la presentació, ja que sou el geògraf, hauríeu de fer la presentació d'en Blanchard. I en Pau Vila va escriure amb un jove estudiant, Joan Uller, que estava a la Universitat de Lieja, en un lloc equivocadament aquí vaig posar Lovaina. Lieja tenia molt contacte amb Lovaina, perquè el Pau Michot era el Pau Vidal de l'Abraix de Bèlgica, i per tant estaven molt relacionades, però ell va estudiar a Lieja i li va dir, escolta, a veure, necessitaria que em diguessis allò, qui és aquest Blanchard, què ha fet i tal, i fins i tot hi ha unes cartes que en Pau Vila gairebé demana si li envien la tesi de Blanchard, i algú li diu, home, potser la biblioteca te la deixaran allò una setmana o 10 dies, ja miraré a veure si es pot fer. No va arribar a la tesi, però així es va saber qui era en Blanchard, se'n va enterar, i es van fer molt amics. En els dies que va durar aquest curs, el mes de maig del 22, i en Blanchard el va invitar a l'estiu, que havien de venir uns alumnes d'universitats holandeses als Alps a si volia fer aquella excursió. Com que en Pau Vila llavors tenia anotat d'anar a un congrés de l'Institut Jean-Jacques Rousseau, que es feia a Ginebra, doncs va pensar, mira, aniràs a aquesta celebració que es fa de l'Institut Jean-Jacques i un congrés que hi havia de pedagogia, alguna cosa així, pedagogia moral, em sembla que es deia aquest congrés, que aniràs i després t'apuntaràs a aquesta excursió. I, per tant, va fer això, van aconseguir diners de l'Ajuntament i de la Mancomunitat per anar uns quants de l'Universitat Industrial a Ginebra, i ell després es va escapar a Grenoble. I quan va ser a Grenoble, en Blanchard li va dir, va veure el que... I va dir, home, vine, fes aquí uns cursos. I llavors és quan ell va demanar permís a la Universitat Industrial, a l'Escola de Mestres de la Mancomunitat de Catalunya, qui va demanar el permís? Doncs el seu amic. Qui era el seu amic? I que era el factòtum, que ho portava tot? L'Alessandra Galí. I l'Alessandra Galí li va donar el permís. I l'Estat li va pagar la Mancomunitat, no l'Ajuntament de Barcelona. El Consell de Pedagogia,
L'Alexandre era el factòtum de l'escola industrial, de la Universitat Industrial, on hi havia diferents escoles. I llavors hi va anar. I què hi va fer allà? Doncs, bueno, doncs allà jo he vist els cursos que donava en Blanchard i que donava en Jules Blanch, i per tant devia seguir aquests cursos. Sobretot un de cartografia que feia en Blanchard, que es veu que tenia un èxit tremendo, i que hi havia alumnes que repetien voluntàriament el curs per escoltar, o feia un sistema de treure un mapa de França, vull dir, qualsevol, que sortís a l'atzar, i llavors amb els alumnes el comentava, i, en fi, i el va enviar a fer enquestes al Vercors. Jo he estat al Vercors i sempre, bueno, allò que t'imagines, doncs hi ha en Pau Vila fent les enquestes. Ara ha canviat molt al Vercors perquè és turistes, però en fotos de l'època veus les vaques per allà pasturant, i va estar allà, va fer les enquestes, i és molt interessant tot el que li va passar allà, una situació que ell va forçar, va tenir una situació familiar una mica dura perquè l'Emília, com a posada, no li va perdonar massa que se n'anés aquests 3 mesos, vull dir, a Grenoble, perquè justament el seu fill va passar una pneumònia. Bé, això és una cosa que segurament explicaré en alguna altra ocasió en un article que tinc començat. Bé, per tant, va ser molt important aquesta estada de 3 mesos. Llavors, una altra cosa important que vull remarcar. A vegades, alguns dels professionals de la geografia han tingut a Pau Vila com un autodidacta. Home, no, Pau Vila, sí, molt important, però, esclar, no va seguir uns cursos regulars, vull dir, un autodidacta. A mi a vegades s'havia dit la veritable geografia al Consejo Superior d'Investigacions Científiques, perquè, mira, la societat, bueno, hi ha una mica de tot, i la veritable... I això d'en Pau Vila no es pot dir, perquè quan ell va anar a l'any 7 a l'institut, perdó, 7, al 13, el 1913, a Grenoble, a fer el curs amb en Claparat, no era un qualsevol, en Claparat era catedràtic de la Universitat de Ginebra i el mestre de Piaget. O sigui que no, allà no va anar a fer un curset de... No, no, i en Bouet, el seu, era gent, després, quan veus el currículum, molt bona, i allà hi va estar tot un any. O sigui, allà va fer un supermàster, ell. I després, quan a vegades s'ha insinuat, no sabem si coneixia els geògrafs de l'escola castellana i els geògrafs. No, no, ell llegia i fa comentaris, i fins del Dantín Cereceda, de l'Hernández Pacheco, vull dir, en Pau Vila... Si voleu, va començar llegint a Bakunin i a Kropotkin, que són també interessants. Però després ell va continuar, ell llegia, a més, quan estava en l'escola moderna, un dels que hi tenia relació era Godón de Buen. Godón de Buen també, poca broma, el personatge aquest. I fins i tot havia tingut relació amb un altre personatge que va ser important pels Soler Saverís i tal, que era el Maximino Sant Miguel de la Càmara. Un personatge curiós, però bueno... O sigui que en fi, que era un home que llegia, que estava enterat de les coses, i si voleu no havia seguit uns cursos molt regats, però a vegades ja sabeu que s'aprèn més amb els cursos no regalats que un es fa, a vegades s'aprèn més fora de la classe de determinats professors, que no tots, sortosament, que no escoltant alguns d'ells. Bé, i per tant, l'estada va ser molt profitosa. A més, va aprofitar per Setmana Santa per anar-se'n a Normandia, on van conèixer, allà va conèixer el de Mangion, el de Fontaine, a molts altres professors que li va servir després, perquè us explicaré. I perquè es va dedicar de ple a la geografia i va fer la Cerdanya i el Vallès i es va embolicar amb la geografia universal del Claval i del Galois. Doncs perquè el van fumar fora de professor de la normal de la Mancomunitat. L'afer de Welshauers va tenir una gran importància perquè es va quedar sense feina, i l'home, al quedar-se sense feina, doncs va anar a trucar a la C.G. Barral, que ja hi feia feines a la continuïtat dels mapes d'en Palau Vera, i va trucar a la Labor, i va tenir una sort enorme amb aquests contactes d'en Valdé Mangion i companyia. Perquè en de Mangion ja s'estava fent la geografia universal i van encarregar el volum 7è a Max Sorre, i sobre Espanya i Portugal.
I en Max Sorre, doncs, Max Sorre havia, el català el llegia perfectament perquè havia estat professor a un institut a Perpinyà, l'Institut de Perpinyà, diversos anys, abans d'anar-se'n a l'illa, havia estat professor a Perpinyà. Doncs, i de Mangione a Max Sorre tal, i a través d'un personatge que jo em va costar molt i vaig disputar molt quan vaig saber qui era, hi havia uns escrits d'una tal o d'un tal, primer em pensava si era un home, Elice. Jo no anava buscant si existia un nom que es digués Elice, Colen. Bueno, Colen és un cognom molt francès, però Elice. I allò buscant i no trobava qui era. I aquesta Elice li demana que li enviï bibliografia de geografies d'Espanya i de la península Ibèrica i el posa en contacte també amb en Max Sorre, que en Max Sorre demana. Després, em vaig buscant, vaig veure que hi havia una tal Elice Colen. O sigui, Elice, una E i acabat amb A, Elice, una A i acabat amb B, Colen. Però, esclar, la sorpresa grossa va ser que un bon dia, bueno, després també m'ho buscar, vaig anar a trobar la genealogia de l'Armand Colen. I allà vaig trobar l'Elice Colen, que es firmava Elice. Així es ajuntava l'Elice amb l'Elice, i tal. I és que ara entenc i poden entendre que aquesta filla de l'Armand Colen, editor, que segurament havia estudiat també geografia i que era molt amiga de De Mangione i de tots ells i que portava el butlletí bibliogràfic de la Societat Geogràfica de París, doncs posés en contacte amb Max Sorre i escrivís amb Pau Vila, etc. I és a través d'aquí que passa amb la Montaner i Simón a fer la geografia universal i a traduir. O sigui, són aquelles casualitats, ja sabeu, amb en Max Sorre, després Max Sorre va venir aquí a Espanya i amb en Pau Vila se'n van anar cap a Múrcia i Andalusia per veure sobre el terreny, fer fotografies, etc. Bé, o sigui, i llavors l'últim capítol, doncs el dedico a les segones derivades de la trobada entre Banchar i Pau Vila. Va ser d'un alt rendiment aquesta trobada que van poder fer, es van reprendre els estudis normals de la Generalitat, ell va ser professor, no podia ser director perquè no era mestre oficial i per tant s'havia de ser mestre oficial per poder ser director, però li van donar una càtedra per la geografia de Catalunya, que era com si fos allà un professor associat a temps complet, diguin com diguin, cobrava un sou i s'hi dedicava. Però hi ha un altre aspecte que en sabem encara poca cosa, d'en Pau Vila, i és que en Pau Vila va donar també classes de geografia econòmica i geografia de Catalunya, econòmica de Catalunya, a l'Institut d'Estudis Comercials, que és la successora de l'Escola dels Estudis Comercials que va muntar la Mancomunitat i l'antecessora de l'Estudio d'Altos Estudios Mercantiles, que hi havia aquell famós don Pedro Gual Villalbí, que era ministre sense cartera del general Franco, i que després es va convertir en la Facultat d'Econòmiques, i en va ser secretari d'aquesta escola, en Pau Vila, perquè en Pau Vila era un personatge molt apanyat. Molt apanyat, i ho demostra que tots aquells intel·lectuals que volen passar la frontera a l'exili, qui els hi soluciona la papereta del passaport és en Pau Vila, nosaltres. Doncs bé, parlo d'això, del seu paper al Centre Excursionista de Catalunya a la presidència, també molt important, i per tant intento a través d'això reivindicar la figura d'en Pau Vila, de molts dels seus companys i d'aquest intent de passar de la pedagogia a la geografia. I va acompanyat d'aquests elements materials molt interessants, perquè hi ha un altre capítol, no n'he dit res, dedicat a en Felip Parbós, que és una altra sorpresa d'aquest personatge nascut a la Catalunya Nord, que parlava el català i que em vaig donar compte que era català, era perquè els anals de la geografia alpina, doncs la ressenya de la Cerdanya la fa aquest Arbós. I dius, coi, un Arbós, i que li van passar un llibre en català i fa la ressenya en francès, aquest, alguna cosa hi ha. Llavors em vaig enterar d'aquest personatge, nascut a Mosset, etc., i que va ser el primer catedràtic a Clermont-Ferran. I també és un personatge interessant i va ser el professor d'un personatge que gairebé tots hem tingut algun manual seu a les mans, almenys els de la meva edat, que va ser el professor del Max de Rió. És el que va col·locar també el Max de Rió a la universitat. I res més, no us canso més d'aquestes històries, però que és un intent de plantejar connexions per veure com podem haver arribat fins on som gràcies a vegades a unes accions
actuacions, l'atzar també hi ajuda, qüestions personals i que ens han portat fins aquí. Gràcies. Moltes gràcies. Després d'aquesta presentació ens farà un comentari, una valoració, una interpretació, ja ho veurem, Francesc Nadal, catedràtic del Departament de Geografia de la Universitat de Barcelona i desè president de la Societat Catalana de Geografia. Francesc, quan vulguis. Les intervencions, aquesta intervenció la faran des del faristol. Bona tarda. Primer de tot, vull agrair a la Junta de Govern de la Societat Catalana de Geografia que em demanés fer la presentació del llibre La nova geografia, Raül Blanxart, Pau Vila, obra del nostre president, bueno, del ex-president, el 11è president, no? Josep Oliveres, i que la Societat va publicar l'any passat. Ara ja fa uns quants anys, el 15 de juny del 2010, Josep Oliveres va llegir la conferència de Cloenda del curs del 75è aniversari de la Societat, de la creació de la Societat Catalana de Geografia, que duia per títol de quan Mestre Vila conegué el patró Blanxart i de les coses que succeïren. Va ser una conferència particularment interessant, de la qual em va fer una acurada ressenya el geògraf Enric Bertran. Recordo que, arran del gran interès que em va suscitar la seva conferència, li vaig demanar al conferenciant, en aquesta mateixa sala on ara ens trobem, com a president que era aleshores de la Junta de Govern de la Societat, que escrivís un llibre sobre allò que ens havia explicat per tal que la Societat el pogués publicar. Jo esperava que cap al 2012 o al 2013, com a molt tard, tindríem el text per enviar-lo a la impremta. Calgué, però, esperar uns anys més perquè aquest desig es fes realitat. Suposo que tant les obligacions del càrrec de president de la Societat com les docents que van anar mantenint a la Universitat Rovira i Virgili li van anar endarrerint la seva redacció molt més del que el propi autor hauria desitjat. Tot i que no li vaig preguntar mai en quin estat es trobava la redacció d'aquest llibre, jo sabia que aquesta era una comesa que no havia deixat de banda. Una tarda del mes de març de l'any 2019, si no recordo malament, potser era el mes de març, el mes d'abril, en el que jo estava fent una sortida d'estudi amb un grup d'estudiants de màster del meu departament, pels voltants de la plaça Sant Jaume em vaig trobar el professor Oliveres, amb el qual vaig intercanviar unes breus paraules de salutació. A mi no em va semblar que estigués fent una passejada cultural per aquesta part de Barcelona, ni que hagués anat a veure cap dels il·lustres servidors públics que treballen en els palaus i cases nobles d'aquesta part de la Ciutat Vella. Més aviat vaig pensar que venia del carrer Paradís de consultar documentació relativa a Pau Vila o a Raül Blanxart, conservada a la Biblioteca del Centre Excursionista de Catalunya. Desconec si aquest pensament s'ajustava a la realitat. El cert és, però, que el 2020 vaig rebre finalment i amb gran satisfacció aquest llibre tant de temps esperat, com a mínim per mi. El format i les fotografies auguraven que la seva lectura seria molt enriquidora. I ho va ser amb escreix. Me'l vaig llegir el juliol passat i tot seguit vaig escriure al seu autor per felicitar-lo i per dir-li que, al meu entendre, el llibre constituïa una contribució de primer ordre a la història de la geografia catalana. La seva edició és excel·lent. Està molt ben escrit, aconseguint transmetre al lector un relat vital amb una excel·lent contextualització geogràfica i històrica de les relacions entre Raül Blanxart i Pau Vila. D'altra banda, compta amb dos annexos documentals, que ja s'han assenyalat abans, doncs molt interessants, un del qual és una reproducció facsímil de la monografia de Raül Blanxart, Assaig de Geografia Humana de la Muntanya, que el Centre Excursionista de Catalunya va publicar per primer cop el 1925. A més, el llibre està il·lustrat amb unes fotografies d'un interès geogràfic indubtable, com a palesa, per exemple, la que està reproduïda a la pàgina 120, a la que on pot veure a Pau Vila i a Pierre Vilar junts l'any 1933 a la central hidroelèctrica de Molinos, a la Vall Fosca. Tot i que el llibre està centrat bàsicament a les fructíferes relacions entre Raül Blanxart i Pau Vila, també conté algunes aportacions col·laterals d'un inestimable valor per a la història de la geografia catalana. Aquest és el cas, per exemple, de la petita monografia titulada Felip Arbós, el geògraf de la Catalunya del Nord, en què, a més de ser una bona aproximació a la vida i obra d'aquest geògraf conflentí,
constitueix un excel·lent resum d'algunes de les seves principals obres geogràfiques dedicades a la ciutat de Clermont d'Alvèrnia, a la regió d'Alvèrnia i a la vida pastoral als Alps francesos. Quan vaig començar a llegir el llibre, no tenia ni idea de qui era el geògraf Joan Oller i, per tant, del paper destacat, tan destacat que aquest geògraf va jugar en la relació Raül Blanxart-Pau Vila. Una relació que en aquest llibre està molt ben explicada. També desconeixia totalment l'obra ja citada de Felip Arbós, que pot ser considerat, tal com s'ha assenyalat el número 88 de la revista Treballs de la Societat Catalana de Geografia, com el primer geògraf català, la labor geogràfica del qual va ser realitzada dins del paradigma de la geografia regional francesa. El llibre, que és, no cal dir-ho, una obra de maduresa de l'autor, traspua un gran coneixement de la història de la geografia catalana del primer terç del segle XX, així com de la història de l'escola francesa de geografia regional impulsada per Paul Vidal de la Blaix. Ara bé, allò que des del meu punt de vista fa que constitueixi una contribució molt valuosa és que ha estat fet a partir d'una consulta pacient i laboriosa del fons Pau Vila, que es conserva a l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya, dels fons que es conserven a Ginebra, a Grenoble, perdó, a la biblioteca i a la biblioteca i arxiu del Centre Excursionista de Catalunya. La seva lectura ens aclareix alguns dels errors que uns quants geògrafs catalans, entre els quals em compto, hem escrit sobre alguns aspectes de la relació entre Raül Blanxart i Pau Vila. Així, per exemple, a la veu biogràfica Pau Vila, que vaig escriure el 2003 i que es va publicar 10 anys més tard, el volum 49 del Diccionario Biográfico Español de la Real Academia de la Historia, vaig escriure la següent informació totalment imprecisa, per no dir clarament errònia, d'aquesta relació. Transcric el que vaig escriure aleshores, el que es va publicar el 2013. En 1921, la Mancomunitat de Catalunya i l'Ajuntament de Barcelona le concedieron una beca per estudiar en el Institut de Geografia Alpín de Grenoble, que dirigia Raúl Blanchard. En mayo de 1922 consiguió que este geógrafo francés impartiese una sèrie de conferències en Barcelona. El meu error és conseqüència d'haver-me basat en la bibliografia secundària publicada fins aleshores. En canvi, el fet que Josep Oliveres hagi pogut desentortolligar i desfer tot el conjunt d'informacions imprecises i errònies que s'havien anat acumulant durant el decurs dels anys sobre la història de les relacions entre Raül Blanxart i Pau Vila es deu justament al fet d'haver anat a consultar les fonts primàries conservades en diversos arxius i biblioteques. Ara bé, el llibre és important per a moltes altres qüestions. Permeti-me apuntar-ne algunes de les poques que jo diré ja les ha dit ell, atès el poc temps que tinc per fer aquesta presentació. Així, la seva lectura ens permet conèixer que Pau Vila tenia estudis, com veu remarcat, acaba de remarcar el professor Josep Oliveres, tenia estudis de nivell universitari, havent cursat l'any 1911 tot un curs universitari a l'Institut Rousseau de Ginebra, que dirigia el pedagog Eduard Clapagat, mestre de Jean Piaget. També ens explica amb molt detall les fructíferes relacions que va mantenir el Centre Excursionista de Catalunya amb el geòleg Jaume Marcet. Igualment interessants són les seves informacions que ens proporciona sobre les relacions que Pau Vila va mantenir amb Albert de Manjón a partir de 1923 i amb Max Sorre a partir de 1924. En particular, amb aquest últim, que va ser el responsable de l'avinguda a Catalunya del jove geògraf Pierre Vilar. Malgrat això, crec que la informació sobre aquestes relacions, les de Pau Vila amb Albert de Manjón, Max Sorre i Pierre Vilar, s'hauria vist notablement enriquida si hagués consultat l'excel·lent i fonamental llibre Les lliçons d'història, el jove Pierre Vilar, 1924-1939, que la historiadora Rosa Congost va publicar l'any 2016. Segurament el professor Oliveres no el va consultar, aleshores, quan va escriure el llibre, perquè el títol d'aquest llibre, em perdonaran si hi ha algun historiador que m'estigui escoltant de forma virtual, no s'ajusta totalment al seu contingut.
ja que, des del meu punt de vista, i ho dic de forma, jo crec, prudent i molt moderada, es podria haver titulat perfectament les lliçons de geografia. Doncs el que un pot llegir a les seves pàgines són precisament els anys de formació de Pierre Vilar com a geògraf amb Albert de Manjón i la seva vinguda i estada a Catalunya també com a geògraf abans de la fi de la Guerra Civil. Una altra informació que trobo particularment interessant del llibre de Josep Oliveres és la de la trobada que Pau Vila va tenir l'any 1956 a Rio de Janeiro en el marc del 18è Congrés de la Unió Geogràfica Internacional, amb els geògrafs Salvador Llobet i Joan Vilà i Valentí, el primer dels quals, tal com ens ho recorda de manera molt pertinent el professor Oliveres, havia estat alumne de Pau Vila. No puc cloure aquesta breu presentació sense dir que l'espera ha estat profitosa, que ha valgut la pena, fent bona la dita castellana, segons la qual nunca es tarde cuando la dicha es buena. El llibre no sols ha resolt un capítol important de la història de la geografia catalana contemporània, sinó que, com a bona obra d'investigació que és, ens ha obert les portes a noves preguntes i qüestions que seria bo respondre i resoldre en els propers anys. N'apunto una que se m'ha plantejat aquest any, que és el centenari de la creació del Servei Meteorològic de Catalunya. Caldria ampliar, des del meu punt de vista, a la mesura que sigui possible, la història de la secció de Geologia i Geografia del Centre Excursionista de Catalunya, una secció creada el 1908 on es van conèixer i van establir una fructífera relació geogràfica i personal Pau Vila i Eduard Fontserè. Aprofito aquesta presentació per felicitar de nou, aquest cop en públic, a l'autor pel magnífic llibre que ens ha ofert, un llibre que ha vingut, com ja he assenyalat, a enriquir de forma considerable el nostre coneixement d'un capítol molt important de la història de la geografia a casa nostra. Moltes gràcies, Pep. Moltes gràcies per la seva atenció. A continuació, passem a la presentació del llibre L'esguard de la Societat Catalana de Geografia 1935-2020, amb Enric Bertran, coordinador del, que consta en l'autoria aquesta polifònica, coordinador del llibre i director del projecte de recerca La Geografia a Catalunya vista des de la Societat Catalana de Geografia. Aquest és un encàrrec que ens va fer la Junta de Govern de la Societat Catalana de Geografia per iniciativa del president Oliveres. A ell, a l'onzè president, li volem agrair la confiança dipositada. Després, aquest encàrrec va esdevenir un programa de recerca de l'Institut d'Estudis Catalans de 3 anys de durada, i aquí ens cal agrair a la vicepresidenta Coromines el finançament d'aquest programa i que n'inclou la publicació. Com tot programa de recerca, li cal tenir un ponent membre de la secció a la qual és escrita la societat que l'executa. En aquest cas, la secció de Filosofia i Ciències Socials. La ponent va ser la doctora Maria Dolors García Ramon, a la qual li agraïm l'assessorament. He parlat en plural perquè, com s'ha dit fins ara, aquest treball és el resultat d'un equip. L'equip ja ha estat presentat professionalment. Jo només volia remarcar que són persones que no vaig triar jo, van venir triades per la Junta de Govern. Jo només vull pensar que si les hagués triades jo, hauria triat les mateixes. Els agraeixo la seva dedicació, que ha estat generosa. Són persones, Pau Alegre, Jesús Burguenyo, Enric Mendizábal, Carme Montaner i Roser Serra, que han exercit tasques de govern a la societat durant força temps. Finalment, jo sóc l'investigador principal, això que figura com IP, vull dir que a vegades jo estava temptat d'escriure GP, és a dir, gens principal, perquè la meva feina no ha estat principal, ha estat un mes d'aquest equip. Potser sí que he fet de coordinador,
però ha estat amb companys que m'ho han posat molt fàcil. Els objectius d'aquest programa de recerca eren fer una història institucional de la societat basada tant en fonts orals com documentals. Però es volia aquesta actuació de la societat, d'ençà de la seva fundació el 1935, contextualitzar-la en cada moment que li havia tocat de viure. I també analitzar la influència que havien exercit els diversos paradigmes geogràfics al llarg d'aquests 85 anys. Hem volgut copsar l'empremta de les successives presidències, però també el dels equips de govern que han regit els destins de la societat. Per això hem fet un inventari exhaustiu de les temàtiques abordades en totes les activitats desplegades, cosa que ens ha permès, o més ben dit, és un objectiu, ha de ser formulat en infinitiu, demostrar la visió interdisciplinària que ha guiat la pràctica de la geografia a la societat. I, finalment, el darrer objectiu era posar de relleu el paper de la societat com a lloc de trobada, de debat i de difusió de les idees de qui té el territori com a camp d'estudi. Per això vam fer un inventari també exhaustiu i una lectura de llibres, articles en revistes convencionals i electròniques, webs, dossiers, actes, memòries, fotografies, fulletons, tot el que vam poder arreplegar, la qual cosa doncs, quedarà dipositada en un disc dur a la societat. Vam explotar els arxius de l'Institut i de la societat, i sobretot de l'obrador obert, del web que s'ha fet ressò de les activitats de la societat en els darrers 20 anys, i hem consultat fons, allà on es conservaven fons de persones vinculades amb la societat. Hem entrevistat també els presidents de les societats, els presidents, ara us ho sabria dir, però devia ser l'11è, el 10è i el 9è, Maria Dolors García Ramon, Francesc Nadal i Josep Oliveres. I, naturalment, hem comptat amb les aportacions dels membres de l'equip de treball, en tant que testimonis personals d'aquests darrers períodes. Quant a la metodologia de recerca, hem fet una indexació digital de totes les activitats desplegades de 1935 ençà, cosa que ens ha permès de fer una classificació temàtica de totes les conferències dictades a la societat, a partir de fonts documentals directes, com són la revista Treballs i el web Obrador Obert, i també indirectes, sobretot per l'etapa que va després de la guerra fins 1970, quan no teníem una publicació periòdica que en donés compte, i aleshores s'ha cercat l'obra publicada dels ponents buscant contemporaneïtat amb les conferències que van ser pronunciades a la societat. El resultat de tot això ha estat aquest llibre que s'ha repartit ara en entrar, L'esguard de la Societat Catalana de Geografia. El primer títol era La Societat Catalana de Geografia 1935-2020. Vam afegir L'esguard per indicar que era la nostra mirada, la mirada que l'equip feia aquests 85 anys de trajectòria de la Societat Catalana de Geografia. Teniu un llibre a les mans que té 300 pàgines i escaig, una setantena de fotografies, una vintena de figures, bibliografia, annexos i un índex onomàstic que, mirant des d'aquí, penso que tothom s'hi trobarà. Hi ha un pròleg de Josep Oliveres, una presentació dels autors i quatre capítols, que després passaré a fer 5 cèntims de cadascun. Ara, però, em vull aturar amb els darrers agraïments. A l'Institut d'Estudis Catalans li hem d'agrair que ens cedís l'edició, que ens delegués l'edició del llibre, cosa que va permetre entrar en joc el Jesús Burguenyo, que és l'editor de la revista Treballs i dels llibres que publica la societat, cosa que explica la
qualitat formal de la publicació. Potser en part, perquè l'altra part la devem al dissenyador i al maquetador, al consorci Enric Sorribes, que a més, com a membre de la societat, és geògraf i les seves observacions sempre assenyades no es limiten a qüestions tècniques. El llibre s'estructura en quatre capítols, el primer dels quals és el dels temps fundacionals, és a dir, fins l'any 1939. Hem emmarcat la fundació de la societat en la voluntat de l'Institut d'eixamplar el seu camp d'actuació en uns moments dels anys 30 en què la recuperació de l'autogovern obre un nou panorama cultural. Parlem també dels antecedents i les institucions que feien geografia a casa nostra i dels vincles amb l'Escola Regional Francesa. Es parla de la iniciativa de Puig i Cadafalch, de l'interès d'Eduard Fontserè i del lideratge de Pau Vila. Es tracta de la societat com a centre de recerca amb una doble finalitat programàtica, una doble finalitat docent, d'alt nivell i de divulgació, i també de la voluntat de servei públic. Ens ocupem dels socis fundadors, la majoria dels quals són membres també de la secció de geografia del SEC, i de les primeres activitats. Finalment, prestem atenció als projectes que podien haver estat, aquells que quedaran estroncats per la Guerra Civil. Podríem parlar, doncs, de la proposta d'una llicenciatura de geografia o de l'excursió a les Guilleries amb els geògrafs francesos comanats per Emmanuel de Marton. El segon capítol, titulat La resistència política i cultural, va de 1939 a 1970. 1970 perquè és l'any en què la societat viu una refundació. Aquí es tracta de la geografia a la Barcelona de la postguerra, de la primera postguerra, i concretament de la geografia feta al Cercle de Geògrafs animat per Pierre de Fontaine des de l'Institut Francès. Es tracta de la represa clandestina de les activitats de la societat de la mà de Josep Iglésies i d'Eduard Fontserè i el reconeixement de la impossibilitat que la societat sigui un institut de recerca geogràfica homologable als d'arreu d'Europa. Tenen la culpa els socis absents, el marc polític hostil, la penúria econòmica. En aquest apartat es tracta de les conferències pronunciades sota les presidències de mossèn Bataller i de Serra Ràfols. Així, si podríem catalogar-les totes com recerques d'abast local i comarcal a càrrec de professors universitaris, però també d'estudiosos i altra mena d'activistes culturals. El curs 1969-70 hi ha una paralització de les activitats de la societat que podem dir que entra en risc de desaparició. Tenen la culpa circumstàncies d'ordre polític, però sobretot d'ordre personal dels membres directius. Es produeix, no obstant, un trànsit tranquil vers una refundació sota la presidència de Josep Iglésies, amb la presència de Pau Vila com a delegat de l'Institut i l'entrada a la Junta de Govern de geògrafs universitaris, Enric Lluc, Lluís Casasses, Jordi Borja, Maria de Bolós. I passem al tercer capítol, de 1970-1992, l'any després del congrés, del primer congrés. Podríem dir que en aquesta etapa bufen nous aires metodològics a la societat degut a la influència d'aquest professorat universitari que entra a les juntes de govern de Josep Iglésies, Soler Sabarís, Salvador Llobet i Lluís Casasses. Les temàtiques dels successius cursos acadèmics mostren una notable relació amb la geografia universitària, fent-se ressò del trànsit de la geografia regional a les noves geografies. Tracta del guiatge de l'Institut a través dels seus delegats, Pau Vila, Josep Iglésies i Marc Aureli Vila, que contribueixen a mantenir la continuïtat històrica de la societat. Apareixen amb força les sortides d'estudi com una voluntat de ser present arreu del país.
també la societat viu els inicis d'un, podríem anomenar, una internacionalització a través de l'organització de trobades en col·laboració amb la Unió Geogràfica Internacional. Apareixen, després de la revista Catalana de Geografia, la revista Treballs, i finalment tracta de la voluntat de fer balanç, com ara fem balanç en aquest llibre, parlant de les jornades sobre regionalització i ens intermedis, que van ser com una mena d'assaig general del primer Congrés Català de Geografia de l'any 1991. El darrer capítol, titulat Una societat catalana de geografia madura, activa i oberta, va de 1992 a 2020. En aquesta època, les conferències i reunions científiques sota les presidències de Vicenç Viete, Maria Dolors García Ramon, Francesc Nadal i Josep Oliveres presten una atenció creixent a la diversitat de temes que interessen la geografia. La voluntat de donar veu als investigadors que són membres de la societat o que encara no ho són. La col·laboració amb universitats i administracions amb interessos territorials i la consolidació de les relacions internacionals. Hi ha una represa del suport a la recerca, bé que modesta, amb els premis Casasses per a universitaris i Palau Vera per a batxillerats. D'ençà 2021 s'anomenarà Vila Valentí. En aquesta època s'arriben a publicar fins a 90 números de la revista Treballs i la col·lecció de llibres de la societat arriba als 20, amb aquest als 21. Es celebra un segon congrés, al qual es dedica especial atenció l'any 2008, i la societat fa un salt cap a la virtualitat a través de l'obrador obert i dels altres verbs i dels altres webs, l'Àgora de la Geografia, i ara no recordo el nom de l'altre, però sobre les eines per secundària. No? El treball del Societat Catalana de Geografia es digitalitza i és disponible en xarxa. Concloem que la societat és una societat consolidada, amb una economia sanejada, una massa social creixent que no deixa de tensar-se els 500 socis, compromesa amb el país i amb la difusió del coneixement geogràfic. I fins aquí la nostra mirada, aquesta trajectòria de 85 anys de la societat. Moltes gràcies per la vostra atenció. Ara farà la presentació d'aquest llibre Abel Albet, professor del Departament de Geografia de la Universitat Autònoma de Barcelona i soci de la Societat Catalana de Geografia. Bon vespre a tothom i moltes gràcies també a la Societat Catalana de Geografia per convidar-me a fer aquesta presentació, tot i que quan l'expresident m'ho va proposar, jo ja li vaig dir que bueno, potser era per part meva una mica insensat, no? Perquè fixeu-vos, parlar d'un llibre de la Societat Catalana de Geografia publicat per la Societat Catalana de Geografia a la seu de la societat, no? Escrit per socis, consocis il·lustres i davant de socis i consocis encara més il·lustres que potser en saben molt més que no pas jo, era una mica agosarat per part meva. Però, bueno, aquí estem, no? Allò in boca di lupo que diuen. El compromís i la responsabilitat també va plegat de l'honor i del plaer de fer-ho, no? L'excel·lent presentació que acaba de fer l'Enric Bertran, doncs, de fet, m'estalvia entrar en detalls del contingut i del format del llibre. I potser això opto més per fer una mena de valoració, no? de l'obra, tot i que també haig de reconèixer que no puc ser un comentarista neutral, perquè això també, tant la societat com tot el que es diu en el llibre, doncs, m'ho considero una mica meu i me'n faig part plenament. No? Ja ho heu pogut escoltar o sentir del que ens ha explicat l'Enric Bertran, del procés d'elaboració del llibre. No? Es tracta efectivament d'un llibre molt rigorós, no? Molt ben documentat,
producte d'una llarga recerca, ja sigui aquest remenar arxius o aquest buidar l'obrador obert, etc etc. Es tracta d'una obra, ja ho veureu quan ho llegiu, no? Una obra molt ben feta. Potser també perquè allò, quan parles d'un mateix, no? La societat és un mateix, doncs també t'hi mires força. Al meu entendre també és un llibre molt important, i molt necessari. No només perquè fa el repàs, a la història de la pròpia societat. Algú dirà, això és un mirar-se al melic. Bueno, potser sí, potser té una cosa de mirar-se al melic, però i què, no? Però sí, perquè té sobretot aquesta voluntat de deixar constància de tantes coses que han passat, no? De tantes coses fetes, no? És també, jo m'atreveixo a dir, un llibre valent, perquè s'atreveix a fer en alguns moments un cert balanç, i sobretot també preocupar-se una mica per la projecció de futur de la mateixa societat. Suposo que ha quedat clar, no? També amb la presentació de l'Enric, el llibre demostra, ha quedat clar amb la presentació i perquè també segurament tots ho sabem, no? El llibre demostra que la societat s'ha fet molta feina, no? El filòsof ja diu, los catalanes hacen cosas, i és veritat, no? Fem moltes, moltes coses, però no només perquè són 85 anys, no? I que són molts, i per tant aquí sí que encabria moltíssima feina feta, sinó perquè d'aquests 85, ens ho han dit ara i ho recordem tots, no? Hi ha uns quants, bastants, en què no es podia fer res, per dir-ho així. O la quantitat d'accions eren mínimes, o utilitzant l'expressió d'en Josep Iglésias, no? Ho fèiem des de les catacumbes, no? amb grans limitacions. Quan un llegeix i mira la primeríssima part, no? La part fundacional de la societat, i mires la segona part, no? Després de la guerra, penses, caram, quantes... Ja ho sé, que podem dir-ho, de tantíssimes coses, no? Que la guerra i la postguerra va estroncar tantíssimes coses, no? Però en el cas concret de la geografia que parlem avui, dius, caram, quantes coses, no? La guerra i la postguerra va trencar també en la geografia, no? Entre altres coses perquè aquest Pau Vila, no? Tots aquests geògrafs dels anys 30, és el que se'ns ha explicat, o se'ns explicava ara dels contactes, no? de Pau Vila, Grenoble, etc etc. Això diem-ho clar, no? És l'extrema innovació del moment en geografia, no? Estaven portant a Barcelona, a Catalunya, el més novador del que s'estava fent la geografia. I a més, en el context d'una, deixeu-m'ho dir també, una societat savanta, no? Aquesta societat capaç, que segurament no tenia res a envejar d'altres societats similars a França o altres llocs europeus, no? I a més, aquesta geografia dels anys 30, en la que s'emmarca la societat, també estava demostrant potser la utilitat, m'atreveria a dir això, també utilitat social i política de la geografia, no? La divisió territorial de Catalunya, que la geografia serveix per fer mapes i els mapes serveixen per fer geografia, la interpretació, la planificació del territori, que la geografia es pot endreçar i ajudar a la vida dels ciutadans. Tot això, no? Està present en aquest primer moment de la societat i, evidentment, que s'estronca, doncs, amb la guerra. El que passa que també allò, fent un salt, no? I mirant la darrera etapa de la que fa esment el llibre, no? L'etapa dels anys 90 del segle XXI, de nou, i en un context totalment diferent, no? La societat la veiem important, i difonent idees, temàtiques, tendències innovadores o que s'estan produint arreu del món, no? O que les estem ja produint aquí, no? I la societat s'encarrega precisament d'aquesta difusió i donar a conèixer aquestes innovacions, no? Societat catalana de geografia, no societat de geografia catalana. El matís és molt important, perquè en el fons jo també veig que aquest llibre ens vol demostrar, vol fer evident que
potser malgrat que a vegades ho hagi volgut o hagi pogut aparentar, la societat no ha estat mai una institució reclosa, no? En si mateix, o encarcarada, o entossudida, doncs, estudiar només un únic territori. No, només estudiarem, o només ens interessarà Catalunya, no? O només ens interessarà, no sé, el món rural, no? O només ens interessarà, o enfatitzarem només allò, la metodologia regional més tradicional, no? No, ha sigut una societat catalana de geografia oberta en aquest sentit, no? També ho diu el llibre, no? S'han fet coses de maneres molt diverses, no? Conferències, sortides, viatges, publicacions, i també de temàtiques molt diverses. Segurament com és la mateixa geografia, no? I això ha fet, jo penso, una percepció que també surt de la lectura del llibre, però surt de la percepció de la vivència de la societat, no? Que això ha fet que tothom, d'una manera o altra, si pogués encabir, no? O si t'ho pogués trobar partícep. El gràfic que trobareu a la pàgina 130 intenta, i deixo això d'intenta, sintetitzar tota aquesta quantitat de coses, no, que han anat passant, seqüències, temàtiques, vides paral·leles, i segurament alguns, doncs, n'hi afegiríem més, no? Trobo a faltar a vegades com arriba o com encaixa el medi ambient, el grau de medi ambient, les societats mediambientals, no? O altres societats o altres temes d'aquests paral·lels que es van encaixant. En qualsevol cas, que no ha estat una geografia, una societat reclosa en si mateixa, no? I que ha tingut aquesta mirada àmplia, generosa del que és la geografia, jo voldria destacar dos elements, que de nou apareixen al llibre i que segurament tots els coneixem, no? Un és la voluntat d'internacionalització de la societat, no? Participant en organismes europeus, en societats similars, no? I parlant de tu a tu, no? És a dir, se'ns ha dit d'aquí 2 anys, doncs, la societat serà la responsable d'organitzar un gran embolic a nivell europeu, no? Bé, un altre, per mi, moment clau és el mateix primer congrés de geografia celebrat a l'any 91, no? Si recordeu l'enunciat de les ponències i els ponents, hi havia geografia, és clar, però hi havia economia, economistes, no? Urbanistes, historiadors, antropòlegs, no? I a més, això, no només es parlava d'economia, d'antropologia, d'història, sinó deixant la paraula també a aquests altres disciplines i d'altres professionals, no? Una mena de transdisciplinaritat o de concepció perfectament oberta, àmplia i generosa de la geografia. El llibre també conté una, jo diria, bastant assenyada preocupació pel futur, És a dir, sí, és l'esguard de 85 anys, però hi ha una certa preocupació pel futur, I no penso que no és tant per arribar als 100 anys que la societat hi arribarà, doncs no ho dubtem ningú, sinó potser jo intueixo una preocupació per arribar-hi, allò que en diríem, en plenitud, no? El pròleg es diu que a l'epíleg es posa el dit a la nafra, Jo reprodueixo aquestes paraules, no? I potser sí, no sé, que potser podem parlar un moment d'aquestes nafres, o jo no en diria tant nafres, no? Sinó de preocupacions que sembla que el text respira, no? I aquesta preocupació de dir com fer arribar a les generacions més joves i en general a la societat, no? L'interès per la geografia, l'interès per la mateixa societat geogràfica, no? Aquest topall de 500 socis que semblaria que costa d'arribar-hi, no? No ho sé, No. Ara no espereu una solució, una resposta fantàstica en això, i de fet, bueno, segurament el llibre tampoc ho diu i no és la seva funció, no? Però bueno, suposo que certament algunes especialitzacions de la geografia s'han convertit en referents reconeguts i obligats, no només
davant de ciències afins, sinó amb altres ciències més allunyades, i potser, per esmentar alguns, no? Aquí a Catalunya, doncs, estudis demogràfics metropolitans relacionats amb la divisió comarcal, amb l'articulació territorial, la climatologia, segurament alguns més, són àmbits que sí que són apreciats per la part de la societat com valuoses contribucions que fem des de la geografia al coneixement general. Però potser també és cert que aquest reconeixement encara no ha assolit una dimensió popular o general o ciutadana, i que massa sovint també hi ha molts ciutadans que encara mantenen aquella imatge romàntica, parcial, obsoleta d'una geografia descriptiva lligada quasi bé exclusivament a la memorització allò, no? de rius i capitals. No? El reduït impacte social que té la geografia potser té a veure també amb el seu reduït ressò mediàtic. No? I alhora, viceversa, potser, no? L'escassa projecció mediàtica influeix també a vegades potser negativament en la mateixa geografia. La professora Coromines ens podia parlar dels complexes, però cada vegada més intensos lligams i els mecanismes de retroalimentació que hi ha entre ciència, mitjans de comunicació, societat, que en el cas de la geografia potser encara són molt dèbils o massa dèbils. No? De fet, el nou president doncs, ho posava també com un objectiu, no? Dels propers anys potser potenciar aquesta mirada exterior. I és que jo personalment, allò molt sovint he pensat, davant tantes conferències que haurem organitzat a la societat o amb el mateix contingut del llibre aquest de la nova geografia de la Catalunya post-Covid, no? Que vam presentar abans de l'estiu. No? Caram, per què no té un ressò encara molt més gran? No? Perquè es tracta de quades conferències o aquests llibres doncs, que tenen o poden tenir, o haurien de tenir un indubtable ressò ciutadà molt ampli, no? Perquè té pues estem dient coses importants, interessants, necessàries per la societat, no? Per què no augmentem el ressò que tingui aquestes accions, no? Que la mateixa societat du a terme, no? El llibre també parla d'unes preocupacions o d'unes nafres com perquè la universitat no considera, no té prou en consideració la societat o potser la revista, no? Els treballs. No? Però jo penso que aquest no és un problema, és una preocupació de la societat, sinó hauria de ser una preocupació de la universitat que viu obsessionada per valoracions que es fonamenten quasi bé només en la competitivitat i en aquesta excel·lència. No? O sigui, això és un problema de la universitat, no és un problema pas de la societat. Hi ha també una opinió o valoració que crec que procedeix del professor Nadal, que parlava això de la Societat Catalana de Geografia com a punt de trobada, no? Com a punt de trobada entre les universitats, entre els universitaris, i potser també és un factor, un element doncs, a potenciar, no? I que el llibre en sobresurt, no? Aquesta capacitat d'interdisciplinarietat, no només que el que ve de la universitat o de les universitaris, sinó de ser capaços de difondre que l'etiqueta geografia no és això, no és una ciència reclosa, tancada en si mateixa, sinó que potser és una manera de veure, no? Un esguard, de manera d'acostar-nos al medi ambient, a la planificació territorial o d'acostar-nos a tot allò que és econòmic, social, polític. Potser sí, i potser també aquesta és una funció de la societat, una funció pròpia de la societat, no? Aquest lloc de trobada i aquest lloc de potenciació d'un determinat esguard. No? No sé, potser sí que a vegades, el llibre també ho diu, no? Quan en Pau Vila funda la societat, diu, potser ell tenia en ment més aviat un institut de geografia aplicada, no? Potser sí, no? Un institut de geografia, o que portés el nom de geografia aplicada, potser hauria ajudat a la projecció de la geografia, potser sí,
però bueno, potser a vegades també penso, i no una revista divulgativa, no? L'èxit de l'Avens o del Sapiens, però allò traslladat al món de la geografia, potser també, no? potser seria útil, no? Potser el National Geographic no ens serveix. No? Algú sí que ho fa, no? Té intervencions en diaris, revistes, en blogs, però potser també seria un element a potenciar. Acabo, segur que acabo, no patiu, no m'allargo més. I acabo amb una, si em permetreu, de llegir una cita, un paràgraf, del report de recerca, d'aquells reports de recerca que recordareu que havien sigut proposats des de l'Institut d'Estudis Catalans ja fa 25 anys i que van tenir diverses edicions i aquestes propostes. Jo vaig tenir l'oportunitat de participar-hi. Els primers estaven liderats per l'Enric Lluch i després per la Maria Dolors García Ramon. I en allà aquells reports hi acabàvem fent una sèrie de reflexions i d'exhortacions. I acabo, si em permeteu, doncs, llegint la primera de les reflexions que hi apuntàvem llavors, perquè em sembla que això, que és molt escaient en relació al que el llibre que presentem avui ens proposa. En aquell report de la recerca s'hi deia: la geografia és prou ben acceptada i força representada en el context de la Catalunya d'avui, però ho és essencialment a títol individual, mercès a la sòlida tasca científica i el notable prestigi intel·lectual d'un molt reduït, massa reduït potser, nombre de geògrafs i geògrafes. També, tot cal dir-ho, hauria contribuït decisivament a l'esmentant èxit l'existència d'un patrimoni col·lectiu de la geografia catalana, el bagatge del qual es remunta a començaments del segle XX i es basa en el reconeixement de la feina ben feta per un seguit de persones que hauria sabut donar, al llarg de diverses generacions, una orientació sempre moderna i compromesa a la geografia i que hauria estat capaç de transmetre-la en un destacat magisteri que no ha creat una escola significativa en la quantitat, però sí en la qualitat. Jo crec que la Societat Catalana de Geografia i el que ens diu, no, el que deixa constància aquell llibre que presentem, és el pal de paller d'aquest patrimoni col·lectiu de la geografia catalana que s'esmentàvem fa ja un parell de dècades. Res més, moltes gràcies. Acabem. Les societats filials de l'Institut d'Estudis Catalans tenen per objectiu el conreu d'una o de diverses especialitats científiques o culturals. Aquestes societats, que són part integrant de l'estructura acadèmica i organitzativa de l'IEC com a entitats autònomes, es van anar constituint a partir de 1912 com una via per desenvolupar el contacte amb la societat científica catalana i estimular-ne el treball col·lectiu. Entre les primeres societats que es van crear, o en hi ha una primera època de creació de les societats, deia a partir de 1912, que es crea la de Biologia, doncs en aquest primer bloc hi ha la Societat Catalana de Geografia, creada el 1935, com ja s'ha dit, i que ja és, com també s'ha dit, una societat octogenària. L'acte que hem fet avui penso que és una molt bona mostra de com des de l'Institut, en aquest cas des d'una de les societats filials, una societat científica, es promou i es desenvolupa la recerca en l'àmbit, diríem, de la catalanística, no entès ara en el sentit que dona, en el sentit restringit que diu el diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans, que diu que és l'estudi de la llengua i la literatura catalanes, sinó entès en sentit ampli com aquell conjunt d'estudis
de caràcter descriptiu o de caràcter aplicat, sobre qualsevol dels aspectes dels territoris de parla catalana, incloses la llengua, la cultura, les ciències naturals, les humanes, les socials i les tecnologies, etc. Els dos llibres que s'han presentat avui són mostres de com la Societat Catalana de Geografia desenvolupa el contacte amb la societat científica catalana en l'àmbit de la geografia, en línia del que es plantejaven a l'inici les societats científiques. I, a més, més enllà de les universitats o els instituts o els centres de procedència de cadascú de nosaltres. Són una mostra de com la Societat Catalana de Geografia n'estimula el treball col·lectiu i, a més, de com posa el coneixement a l'abast de les societats. En aquests dos llibres, la Societat Catalana de Geografia enriqueix de nou, i ara agafo unes paraules que no són meves, sinó dels objectius de la revista dels treballs de la Societat Catalana de Geografia, que diu que un dels objectius que té és enriquir el bagatge científic català en l'àmbit de les diverses disciplines geogràfiques. Aquests dos llibres són una contribució, clarament, en aquest sentit, enriquir el bagatge científic català en l'àmbit de la geografia. Felicitats als autors, a les autores, a la Societat Catalana de Geografia per aquestes publicacions. Moltes gràcies als autors, als presentadors i a tots vosaltres per l'assistència. Bona nit.